Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Ai, hola, Clara. Ei, què et passa? Et trobo cansat? Buf, és que ahir vaig anar al gimnàs. T'hi trobes a gust i al final acabes desfet. Tinc cruiximent a tots els muscles. Ei, molt bé això del cruiximent, per no dir agulletes, que és incorrecte. És que ja n'estic aprenent una mica. Però si només tens cruiximent als muscles, és que hi vas fer ben poca cosa al gimnàs. Doncs no vaig parar. Em fa mal tot. No te'n vagis. El muscle és només una part del cos, veus? Aquesta, just a la part superior de l'espatlla. Doncs em sembla que aquest és l'únic punt que no em fa mal. No sé, potser m'hi podries fer un massatget. Un paio em va dir que treballés els glutis i ara no puc ni seure. A tu el que et fa mal són els músculs. Els músculs són els òrgans que cobreixen l'esquelet. Les persones molt musculades són aquelles que treballen molt la musculatura. Fixa't que de músculs en tens molts, però de muscles només en tens dos. Si és que el meu problema és que no hi vaig mai al gimnàs. I quan hi vaig en surto baldat. Doncs vés-hi més sovint si vols fer bíceps. Saps què? El que més em convé és anar a fer l'aperitiu. T'hi animes? Doncs si hi ha muscles, sí. Ja ho sé, que s'ha de dir musclos. En escabeig? El muscle és una part del cos, mentre que els músculs són els òrgans que cobreixen l'esquelet. I el musclo ens el mengem.